avui a l'Aldes s'esperen aquestes jornades de promoció de la... que són les jornades de promoció que es fan arreu del territori de manera recurrent, i en aquest cas doncs, unes jornades de promoció centrades en l'ordenació territorial, l'organitzament territorial i l'urbanisme, amb uns continguts de caràcter teòric aquí, juntament amb uns continguts també de caràcter instrumental i legal, és a dir, com tenim un planejament a Catalunya a dia d'avui, què s'ha fet, què no s'ha fet i com s'està transformant el territori actualment. I a la tarda amb les experiències pràctiques, diguéssim, o de casos que ens hem trobat en els diferents territoris, amb el fet doncs, d'estar aquí també les Terres de l'Ebre perquè hi hagi participació d'aquests casos pràctics de espais com el Montsià, a través de la plataforma Salvat del Montsià, o la lluita recurrent en el cas de l'aigua a partir de la participació de la plataforma de defensa de l'Ebre. I el que es tracta doncs, és de donar unes pautes i donar unes orientacions a tant a les pròpies assemblees de la CUP, als diferents càrrecs electes, com també al públic en general que vulgui assistir a aquestes jornades sobre això, com està l'urbanisme, com està el territori, com tenim les diferents lleis, com tenim els diferents instruments de planejament territorial i urbanístic i com fer front, tant des del punt de vista de la resistència com de la part propositiva a la gestió i ordenació del territori. Això diguéssim seria el que marcaria i l'explicació d'aquestes jornades d'avui. En relació al que diguéssim des del Parlament estem lluitant i estem treballant per corregir aquestes mancances que nosaltres veiem en aquest planejament territorial, algunes d'aquestes qüestions les han plasmat amb les esmenes que han fet els pressupostos que estem debatent aquests dies. Són les esmenes que intenten com a mínim posar una mica d'ordre en aquest desgavell que nosaltres entenem que hi ha dia d'avui amb la planificació del territori. Hem de tenir en compte que estem funcionant amb una llei de planificació territorial, una llei de política territorial, de fet, de l'any 83, que aquesta llei no s'ha revisat ni... o sigui, s'ha revisat però un bon poc, però pràcticament s'ha tornat des de fa uns 30 anys. I nosaltres hem demanat diverses vegades al Parlament que aquesta llei, la revisió d'aquesta llei se porti al Parlament, és una llei del Departament de Territori, ja fa diversos anys que està treballant, i de moment han sigut tot negatives. En canvi, doncs, sí que veiem com el Departament de Política Territorial va aprovant diferents plans directors urbanístics, l'últim va ser fins a les vacances de Nadal, que va ser el pla director urbanístic del que vaig conèixer com a Barcelona World. Per tant, ells sí que estan fent política territorial, i des d'aquest punt de vista nosaltres ens oposem a aquesta tipologia de plans directors urbanístics que són aquells que permeten sobrepassar i transformar els directius dels plans territorials, els directius dels els propis plans urbanístics dels ajuntaments, són uns plans directors urbanístics molt agressius. I en aquest sentit el que demanem a la llei d'acompanyament d'aquests pressupostos és que es derrogui aquesta tipologia de plans directors urbanístics. La figura de plans directors urbanístics no és dolenta de per si, sinó que en diversos que estan prou bé. Però en canvi, en els últims anys, des que governa només Convergència, ara amb la coalició de Junts per si, també a l'Esquerra Republicana, doncs aquests plans directors urbanístics per sectors d'interès supramunicipal se n'està posant, se n'han aprovat fins a dia d'avui 5 d'aquests plans directors urbanístics, del total de 7 que ha aprovat aquests últims governs, diguéssim, perquè veieu la importància que li donen des de la seva òptica amb aquesta figura. No està passant massa res a nivell d'infraestructures, a nivell urbanístic municipal, és a dir, no hi ha grans projectes de transformació. Sí que ens trobem, doncs, això, en aquests casos, són uns plans directors urbanístics que estan usant la solidaritat. Nosaltres demanem la derogació d'aquesta figura, no de la figura, sinó d'aquesta tipologia de plans directors urbanístics, i a la vegada també el que demanem és la derogació, o sigui, no la revisió d'aquests plans directors urbanístics, més que res perquè no trepitgin els interessos municipals, més que res perquè no trepitgin els elements plasmats als plans territorials parcials. Això seria, diguéssim, en quant al tema d'avui, però que s'han de pressupostos, no és rellevant. A finals de desembre va plantejar que això, el tema de Barcelona World podria suposar un condicionant a l'hora d'acordar uns pressupostos. No sé si ara encara estem a dins d'aquesta dinàmica, encara hi ha uns dies de marge.
o si directament la declaració sembla més aviat improbable, buscar altres camins a IRPF o altres temes d'acordar dins els pressupostos amb el proper Pla Barcelona. No, no són coses que no tenen res a veure, en el sentit que una cosa no, no va per l'altra, és a dir, de tots els elements que nosaltres demanem al govern que introduixi com a esmenes, ja sigui el text de la llei d'acompanyament o els propis números dels pressupostos, a partir d'aquí, de tot el que el govern accedeixi a fer, és això que es posarà a l'abast de les diferents assemblees territorials de la CUP, com de les organitzacions polítiques que donen suport a la candidatura, i aquestes, amb tots aquests elements prendran una decisió. No hi ha cap línia vermella que digui si no s'aprova això o no mos fan cas d'això, doncs no s'aproven. O al contrari, si mos aproven això, sí que ho aprovarem, sinó que és un paquet global que les assemblees de forma lliure i de forma sobirana i les diferents organitzacions que donen suport a la candidatura prendran la decisió. En el cas aquest concret dels plans directors urbanístics, a dia d'avui, en aquestes hores, no ens han dit res sobre si accepten o no aquest tipus d'esmenes. No vol dir personal que ho veig difícil que ho accepti, però en tot cas nosaltres és la nostra obligació posar-ho damunt de la taula, i si més no, no poden acceptar-ho tot, doncs que ofereixin quines alternatives plantegen. De moment tot està obert, s'està parlant amb uns consells, s'està parlant amb el govern, s'està a l'espera també doncs, que la setmana que ve a principi ja ens concretin quina és la proposta que fan les esmenes que nosaltres hem presentat. I això és el que es posarà a l'abast de la militància i sobre aquest conjunt decidirà. No hi ha cap línia vermella concreta que digui si sí o si no s'aproven els pressupostos. En aquest àmbit hi hauria això de l'eliminació d'avantatges fiscals, entraria, per exemple, com un dels altres punts possibles. L'eliminació dels avantatges fiscals. Bueno, clar, aquí nosaltres, una de les propostes fortes que sí que fem amb les esmenes i amb el procés negociador és que entenem com un moment de dificultats econòmiques i d'intervenció per part de l'Estat, pràcticament política i econòmica, el que hem de fer és explorar els límits de l'autonomisme. I és l'exploració d'aquests límits de l'autonomisme, hem observat que hi ha uns trams de IRP, per exemple, o d'impostos de successions o de patrimoni, als trams alts, a les rendes altes, que incrementat uns pocs punts, tampoc serien tots aquells punts que com a CUP nosaltres hi plantejaríem, o tampoc estem parlant que aquest és un model fiscal que a la CUP li agradaria més, però sí que augmentant aquests pocs punts a les rendes altes, estem parlant del 4% de la població que cobra més de 60.000 euros a l'any, per tant no és una cosa que afecti el conjunt de la població, i a més és una qüestió que la majoria de la població, un 80% i més d'un 70% dels votants de Junts pel Sí estan d'acord amb aquestes mesures de pujar uns punts a les rendes més altes, ens permetrien uns ingressos extraordinaris. També servirien d'exemple, i seria molt pedagògic explicar a la població que estem absolutament intervinguts perquè hem explorat tots els límits de l'autonomisme i ja el que hi ha i no tenim més. Si no ho fem, doncs sempre deixes la suspicàcia de la societat de dir si aquest govern està fent tot el possible per tindre els millors ingressos que es podrien tindre en aquest context. Per això volem trencar amb l'Estat, perquè aquest context no ens agrada i volem un context on hi hagi més sobirania per poder decidir més polítiques fiscals apliquem. De moment, això està obert. És a dir, sí que hem sentit declaracions de que s'han tancat en banda, però en els espais, doncs, són declaracions públiques, els espais de negociació són qüestions que encara estan obertes, que no estan tancades. I dilluns i març, la setmana que veurem com el govern concreta exactament aquests punts. I això serà un element més de tot aquest conjunt de les diferents mesures. No? Són més de 100, més de 100 esmenes que han presentat els números, els números del pressupost són el grup que parlamentari que ha presentat les esmenes, són un 60% d'aquestes esmenes totals que s'han presentat. En canvi, no han presentat moltes esmenes al text articulat dels pressupostos, que són la majoria de partits, sempre fan el típic postureig de demanar un munt de coses però no diuen mai que ens sortiran els diners. Nosaltres hem fet tot l'esforç, que diguem un 60% de les esmenes als números, i per fer esmenes als números vol dir que vol dir que de treure partides d'un lloc i dir on van, perquè tenia una feina extra, i això el conjunt de l'art parlamentari o de la feina parlamentària històricament no té tot d'aquestes coses. Per molt costurem amb tota la llista de grans esmenes a l'articular que diuen doncs, si hi ha disponibilitat pressupostària fer la carretera de no sé on, arreglar el centre de dia de no sé on més, i això queda molt bé aprovat, però després d'on surten aquests diners. No, sí que hem fet aquest esforç i movem partides per més de, per valor de més de 700 milions d'euros. Això va tenir en compte que també representa un 3,1% del total del pressupost de la Generalitat. I nosaltres, diguéssim, des de la part
establir amb les veus que diuen que la culpa està exigint molt, no? La culpa està exigint per valor un 3% de moure partides per valor un 3% del total del pressupost, quan podríem tingués, que ens ho haguéssim, però podríem exigir una modificació del 14% del pressupost, perquè és el pes que tenim dins de la part que dona suport, diguéssim, almenys nosaltres ho investim en aquest govern. Perquè n'hi ha aquest que estem fent la revolució bolivariana i això no és cert. Estem plantejant uns documents de mínims comuns denominadors de possible entesa d'un govern per no fer un model que a la CUP li agradaria, sinó per dins d'aquest context que estem, no, de retallades, d'intervenció estatal, d'intervenció electrònica, marcar un canvi de tendència, tenir continu de retallades en tota la social i marcar un canvi de tendència de quin no, model podria ser interessant d'explorar i que és, no és de la CUP només, sinó que és compartit cada vegada per més part de la població. Avui la consellera Bassa ha fet un anunci de la proposta del govern de la renda garantida de ciutadania, que vindria a ser 1.000 euros per parella al 2020, que serien 660 al primer membre de la família, el segon la meitat i 75 euros per cada fill. Des de la CUP, com ho veieu, veieu insuficient? Bueno, nosaltres més enllà que el model aquest de renda garantida, doncs, el nostre model no, sí que hi ha una aposta, perquè hi ha una pressió social que vol avançar en aquest sentit. Nosaltres estem plantejant de l'ordre dels 1.200 euros, si no recordo malament. En tot cas, si diguéssim, tots aquests números s'han de concretar dins aquest conjunt i més enllà dels anuncis que hi ha hagut avui la consellera, s'haurà de passar tot això amb números concrets a partir de com a voltar dilluns, dimarts, aquesta setmana que ve. Nosaltres tot el que sigui, diguéssim, contindre la pobresa que està patint el poble de la població, doncs no sembla interessant. Altra cosa és que això sigui un model que nosaltres ens agradarà com a CUP, no? Diguéssim, més o menys absoluta dins de la societat, doncs, d'avançar. En tot cas, diguéssim, tot el que és contenció dels nivells de pobresa, doncs, ens sembla correcte. En principi, hi hauria destinats uns 70 milions d'euros amb aquesta nova renda. Costaria això. No són els concrets, els conec. La qüestió és que tot això s'ha de concretar i és una resposta que posarà en una... Però no ho decidim els diputats. No puc dir que em sembla bé, però al final és el conjunt de la militància que dirà si això està bé, si no, si és insuficient, si ja és una venda important o no. Està clar que no estem plantejant, una de les coses que volem ser clar aquests dies és que no estem plantejant que les esmenes que nosaltres fem són d'una gran influència dins els pressupostos, una part diguéssim petita, que nosaltres considerem que pot significar que en canvi de tendència amb tot aquest deteriorament amb part d'aquesta societat i a partir d'aquí, diguéssim, doncs dins del procés constituent, dins de la futura república, ja hi hem definit cadascú a partir dels pesos que tingui, doncs quin és el model que s'acaba implantant, perquè tampoc com la mateixa societat és, doncs hi ha un model que pot anar canviant al llarg dels anys, no? En tot cas, nosaltres el que sí que plantegem és dir, aturem les retallades, intentem contindre els nivells de pobresa i a partir d'aquí fem el referèndum, que és la qüestió prioritària, perquè estem parlant molt de pressupostos, però nosaltres hem vingut aquí a fer la independència a través d'una eina com és un referèndum i a partir d'aquest resultat del referèndum, doncs que s'inicia un procés constituent, cadascú pot expressar el seu model de societat que més agrada en termes socials, en termes fiscals, en termes territorials, en termes ambientals. En tot cas, de moment intentem continuar. Bueno, si vols, sobre la trobada d'avui, és que també està la regidora vostra de la CUP a Barcelona, veritat, no? Entre àmbits de ciutat, àmbits de poble, perquè no sé per què feu un motiu especial, vull dir, si un poc és el model tant se faci ciutat i és poble, no sé, un model comú o model de l'urbanisme de la CUP? O... Bueno, la CUP cada vegada també té més implantació arreu dels territoris i el que ha fet sempre, no és una cosa que no ha d'ara, doncs és descentralitzar, fer actes arreu del territori, mateixos els consells polítics de la CUP, famosos, diguéssim, unes assemblees que tenen famosos plenaris, doncs se fan cada vegada un lloc diferent i les obres de formació de manera de la mateixa manera. I llavors, que s'hagi fet aquí aquesta, doncs, com se podia haver fet en un altre lloc. En tot cas, les Terres de l'Ebre doncs, sí que tenen aquest component, no, d'un espai territorial, que és resistència a diferents agressions territorials.
territorials, no? Històricament, des de les UBAs, els transversaments de l'Ebre, els diferents projectes de sota transversals amb energia, sovint, no? Amb provocadors com el de Tivissa, com el que es vol fer el Pinell de Brany, etc. Doncs fa que hi hagi una solera, no? I un coneixement popular de resistència, sobretot, al que són aquestes agressions territorials. I d'altra banda, també és un territori que ha tingut la capacitat d'anar sobreposant amb aquestes agressions a partir de la definició d'un model de territori que més o menys li agradaria tirar endavant. I tindríem l'exemple de la catalogació com a reserva de biosfera de bona part de les Terres de l'Ebre, excepte els municipis de l'àrea nuclear d'Escor, que és important remarcar-ho, perquè aquells que diuen que les nuclears són tan bones, doncs significa que hi ha uns municipis que no es puguin veure reconeguts amb aquesta figura de protecció o de manera de fer, en definitiva, del territori. I doncs estem a un punt que passa un canvi de tendència a les Terres de l'Ebre, no? De ser un conjunt de territoris receptors d'infraestructures que són necessàries per a tothom, però que es concentren en uns territoris, sovint amb poca població, amb una falta de grans articulacions territorials, doncs que ens trobem ara en una situació de possible canvi de tendència, que ens va dependre de la decisió de les Terres de l'Ebre. El que nosaltres expliquem, o s'explica avui en aquestes jornades, va més enllà de l'àmbit de les Terres de l'Ebre, com has esmentat, doncs hi ha des de regidores de l'Ajuntament de Barcelona, però regidores i membres de la CUP, però també no de la CUP, d'arreu del territori, que estan avui aquí, doncs, bueno, per fer una mica de posada en comú de com se poden articular diferents lluites de resistència, però també propositives, arreu dels territoris i distintament de si és un àmbit global o un àmbit més rural. Gràcies.